Els socialistes d'Ontinyent estem absolutament convençuts de que un dia internet va ser un dret universal per als ciutadans i les ciutadanes. I precisament el que volem és avançar-se a aquest moment. El que volem precisament és facilitar que la gent d'Ontinyent pugui tindre accés a internet d'una forma ràpida, d'una forma gratuïta i d'una forma senzilla. El que es pretén precisament és que els ciutadans d'Ontinyent puguen ser autèntics ciutadans 2.0. És a dir, els ciutadans d'Ontinyent estan acostumats a poder transitar per les nostres places, per els nostres carrers, per els nostres parcs. I ara el que volem precisament és que també puguen transitar fàcilment per les carreteres i per les autopistes de les xarxes. Compteu que estem en un moment en què cada vegada internet es fa més imprescindible. Cada vegada és més la informació que fa falta, simplement un dato. Perquè us feu una idea, de cada 5 ciutadans es calcula que 2 ja estan en les xarxes socials, ja estan en Twitter, ja estan en el Facebook, i és evident la importància que han tingut les xarxes socials, per exemple, en les últimes revoltes que estan vivint. Per tant, el que socialistes volem és garantir als ciutadans i ciutadanes que si ens atorguen la seva confiança a partir del 22 de maig, totes les places públiques d'Ontinyent, tots els parcs de la ciutat i tots els edificis públics municipals tindran xarxes wifi de les quals els ciutadans podran beneficiar-se. És a dir, el que els ciutadans podran fer a través d'aquestes xarxes wifi és utilitzar el seu correu electrònic, utilitzar les xarxes socials, podran navegar en les webs i el que precisament pretenem és generar canals de comunicació molt directa. El que pretenem és que cada vegada siga més senzill que el ciutadà es comuniqui amb el seu alcalde, que el ciutadà pugui parlar directament amb el seu govern. I pensem que aquesta és una bona ferramenta. Com que normalment sempre passa el mateix i sempre es diu que quan arriba la campanya electoral tots els polítics es dediquen a prometre, a prometre i a prometre, aquesta vegada nosaltres hem volgut invertir el procediment. No hem volgut prometre per a després fer, sinó fer i després prometre. En aquest cas, el que hem volgut precisament és convertir la plaça de Sant Domingo en la primera plaça wifi d'Ontinyent. Durant els propers mesos, durant les properes setmanes, els ciutadans i ciutadanes que ho desitgen podran, a través dels seus portàtils, a través dels seus iPads o a través dels seus iPhones, anar a Sant Domingo, connectar-se amb la xarxa Jorge 2011 i, simplement pulsant en el botó d'IN, podran gaudir d'internet durant una hora i alhora podran validar de nou i continuar navegant. Poder navegar sobretot en lo que afecta a la comunicació, poder navegar en les webs, poder enviar correus electrònics i poder també operar, en les diferents xarxes socials. Per tant, esta vegada socialistes no prometem. Esta vegada socialistes fem allò que el PP hauria d'haver fet al llarg de 4 anys, perquè a més ho va prometre i va dir que en el pla wifi de la Diputació tot Ontinyent tindria wifi. Com hem vist que això ha quedat en una de tantes promeses, en fum, com sempre en el Partit Popular, el que hem decidit els socialistes d'Ontinyent és que siga ja una realitat, que els ciutadans des d'avui mateix puguen disfrutar d'una xarxa wifi a la plaça de Sant Domingo i a partir del 22 de maig, si els ciutadans ens atorguen la seva confiança, puguen fer-ho en totes les places, en tots els parcs i en tots els edificis.